Uep, bon any i molt d'anys. Com anem? Heu vist quina lluna creixent més guapa que en somriu a dalt del firmament? És una lluna de fortuna i augura bons presagis en la nit màgica d'avui. És vespre de Reis i el més petit de la casa, sobretot aquells que han fet bonda durant tot l'any, esperen a nit una visita ben majestuosa i especial. Entra i entra a fora vila, els pagesos afronten ara un rigorós mes de gener en què tothom sap que no importa sa matiner i en què les principals tasques del camp estaran marcades d'ara endavant per les darreres sembres de farratges i per tota casta de saqueades i esmotxades. El nom d'aquest cavall que veig aquí, que ha apuntat... Molinero 102. Molinero 102. Sí. I això? Com així, 102? Ui, com estàs? Ja sento un molinero i ell li va tocar... I això li ve d'herència, digue'm, o per... De nom et 102. Aquest cavall, quan jo vaig fer la comunió, tothom me demanava men que volia de regal a la comunió. I jo mai vaig dir un objecte. Sempre vaig dir que volia dos bes per en ser més gran, per me comprar un cavall. I quan vaig trobar que tenia dos bes suficients, vaig començar a empipar perquè nostre, que volia un cavall i que volia un cavall, fins que mon pare me va dir que tens els dos bets suficients. I vàrem anar a comprar un molinero. Bueno, pues vàrem venir a l'escola. I ja també vàrem muntar en la poni aquella que te vaig mostrar de repic. Sí. Vàrem venir. Sí. I jo aquella poni li vaig fer pujar tots. Tots varen pujar, també? Sí, sí, però que no... un darrer i l'altre. Això sí que deu fer-se una festa, no? Bueno, sí, se van passar bé. I a la nena no els de Caucans o Cabriol? No, encara un poc prest. Com un poc prest? Encara sóc un poc massa jove. Que és que no te fies de les nines que tenen de companyeres? Això és una cosa molt antiga. Jo crec que això només ho fan a Eivissa. Però el meu pare... ja els tenia penjades així, les tomates. En canyes així, i duren molt de temps. Aguanten quasi tot l'any aquí penjades així, les tomates. Els hi has contat lo de les matances, o què? Sí, alguna cosa. Sí. Els hi has contat que vas ajudar les matanceres? A fer ventres nets i puar ventre d'aquella manera? Ah, no, això no, això se m'ha oblidat. Allò també t'agradava molt, et va agradar molt, allò. De puar, sí. De puar les tripes d'aquella manera. Allò no m'agrada, sí. Ja, on te repartiré? Que te'n recordes, Maria Dolors? Maria Dolors, com estàs? Bé. Ai, sé que has crescut de molt. No pareixes ni la mateixa. Què has fet? No has de viure una estrella? Sí, bé, encara ja no, perquè ja és gran. Ja és gran. Però encara li d'on pienso. Saps que estic content de veure't? És més gran que jo, que n'hi gàcia. Sí. Que n'hi gàcia. Molt bé. I això bon el dia ho t'ho deixem, Margalina? Ho deixarem a suquí. Aquí ho veuran. I ho tindran a vinent. Ah, bé. De veure m'ho deixen el que m'ha escrit. Així ho tindran bé. Ara basta que vinguin carregats de regals. Ala. O no? Sí, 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 sí. Jo crec que així, arribar, anem a veure el predi, que està de vora el foc. Que s'hi ha dins? I do. Ara bé. Tan bo de fer. Avui feim volar estels, Pep? No. No hi ha temps. Han perdut l'imaginació, idò. Sí, sí, sí. És per això que jo he tornat a arrencar això, perquè a mi m'agrada i voldria que els al·lots ho fessin, saps què t'ho vull dir? Però els al·lots avui, amb la màquina de queixa molt d'any, no entren. L'origen de les baldufes el saps, Pep? No. Quin és l'origen? Jo supos que antigament... Això m'ha dit que un senyor que fa aquesta col·lecció, que venien del temps de los faraones, perquè han trobat tombes de los seus i hi ha hagut molt dures. No, ja... La teva balla millor. La meva m'ha sortit desgarrada. No, va, de sol me n'he queixat, veuràs. I allà tenim muntat una gelatina
que fan exercicis cans. Mira, ja són tots. El Dani, la Laura, i ella és... la Laura, també. La dona, i ens hem lluitat tots sis i hem fet una família moderna. Ara, mira, on siguis a casa nostra, ara. Família numerosa. I a la nostra terrassa juguem amb plantes. Farem un pepos amb cabells d'herbes, unes pinyes peludes i uns sabons amb unes formes molt, molt divertides. Uep, com anem? Uep, com va? Mireu, avui molt volem retrobar en els nins i nines que han format part de la gran família de Uep, com anem. I veure com han canviat amb aquests anys i m'han com fet de les seves vides. Si veniu amb jo, anem a veure'n a qualcú. Marc, com anem? Hola, bon dia. Com estàs? Jo bé, i tu? Bé, també, beníssim. I te vaig fet un poltró, encara. I tu, t'esperi que has tornat jove, també. Jo crec que sí. Molt bé. Han tornat blanys com la lletuga. Estan entendres. Com anem? Bon dia, com estàs? Molt bé. Estic molt contenta de veure vos. I jo també, perquè que no passen els anys. No, tornant jove. El carnet, sí, que... Hombre, si mos miren el carnet... I la família, què tal? Tot bé, ara aquí un poc em vendran. Sí. Jo aquí veig que això funciona més o manco igual, no? Més o menys pel destí. Els animalots, menjar amb ells i tot això. Un rato estirant, deixar el trempenguent. Encara teniu cavalls i tot això. Sí, què vol dir? Els cavalls hasta la muerte. I ara mos toca fer qualque feina, no? És hora d'anar a arreglar animals, és hora de donar mitjana. Jo et puc ajudar, que no pot passar. Això m'agrada. Això m'agrada. Molt bé, molt anirà molt bé. Una mà sempre és bona. Sí, malament sigui per un puesto que no va millor. Sí, sí, sí. I d'aix posem... M'ho anirem, avidau. Sí, com l'altre vol. Avidau, deixarem això per aquí. Vale. I m'ho anirem cap a les mitjanes animals. Vinga, anem per avall. Vinga, ja anem amb els animalets. Bé, Marc, i això? Això és un aljub, que és una obra d'art, això, perquè té molts d'anys, molts. Ara, més o menys, sap quants anys pot tenir, això? No tinc ni idea, però el millor és capaç de tenir 150 o 200 anys. Ja, ho crec, ho crec. Sí, no tinc ni idea, però té molts d'anys. Això era una cosa important per una finca, no? Sí, sí. Perquè aquí... Tot el bestiar bevia de l'aigua que se recollia. Guardava l'aigua d'esploure i després per donar en el bestiar. Que, per cert, aquí darrere hi ha unes piques, encara aquí on bevien les uves, que són de mirar, unes piques de pedra picada. És una joia, això. Sí, jo considero que sí. No crec que totes les finques tinguin una... No, no. Una cosa d'aquestes. Jo, a dins el tema de llum, jo demano ser una altra com aquesta, i és a la torre. Una altra? Una altra dins aquest estil. Però pintura n'hi ha més, però jo no sé d'altra. És qüestió de corderó i estimar-ho. Sí, sí, sí. Se val la pena escollir-lo. Això és una deixa, diguem, dels nostres antepassats. Sí, si t'hi fixes, està tota feta de pedres de punta, de pedres de punta per fer la volta. Molta de feina, això. Han de ser grandes maestres per fer això. Avui en dia no com ara. No com ara. Hombre, ara avui en dia un pot dormir amb un pot de ferro. Sí, sí, tot ho veig ben així. Sí, sí, sí. Podem anar a veure dos cabells ja per mi, perquè si no feim un pot de vi, llavors... Per dies curts. No els ho podem arreglar en la cua. Au, idò, vinga. Au, vinga. Au. I aquí els hi donaran un pot de pa. Sí, ja els donaran un pot de pa. Un monedet de bala. Clar, de bala. Què has de dir que hem de fer? Avui no, vine. Avui no, augés. Ben Joan, i aquest cavall quin nom té? Gàster. Gàster. Què t'ha pres? I això és d'en Jaumet. És d'en Jaumet. Marc, i tu amb aquest cavall estàs... Jo estic encantat de la vida. Encantat.
Jo és una feina que sempre m'ha encantat cuidar animals. I ara, quant n'hi fa que te cuides de cavalls i aquestes coses? Bueno, dels cavalls, de quan no tenim vaques, varen començar amb cavalls per hobby. Però d'animals, tota la vida. Tota la vida. Tota la vida he anat d'animals. Ovelles, vaques, cavalls, porcs... Això se diu sedur dins la sang, i no ho podem amollar, sí. No? No, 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 i és ben vera. I estàs content de poder seguir així? Molt, molt. Només demano salut per poder seguir amb això. Ja són aquí. I ja no els vaig. Molt pensàvem que ho farien tard i no ho han fet. Ja bé, aquests muchachos, ja no els reconeixeré, jo. Hola. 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 Web. Com anem? Tu eres aquell jovenet, no? Aquest mateix. El Miquel, Miquel Marc. Aquest mateix. I aquest jove? En Jaume. Què te pareix? Ja és un bitxet. Com estàs? A veure. Molt bé, molt bé. I tu? Bé. Vull que estàs amb els cavalls. Com anar, muchacho? Bé. Desbrigant. No te'n record que érem molt amics? Sí. No? Molt bé. I ara què mos tocaria fer amb altres? Bueno, hauríem de vestir tant el cavall com es pone en Jaume. I en Jaume m'ha permès que m'ha dit que te val dur fer un parell de voltes amb un cabriolet. Què te pareix? I jo muntaré un poc aquest cavall. Me'n faràs quatre demostracions? Això mateix. Molt bé. I ja ho heu sentit. Ara vos deixem amb un parell de reportatges i torneu, que encara hi ha moltes coses que va demostrar i fer. Com anem? Som l'Helena i em vareu veure fa un parell d'anys. I, bueno, ara tinc 12 anys, estic fent primer d'ESO i m'agrada molt estudiar. Segueix cantant, segueix fent ucs, però faig menys coses, tinc menys temps, perquè ara he de fer moltes coses de l'institut i... Bueno, i ara he agafat els ous, que n'hi ha molt pocs, són dos. Tites, tites, tites. Bueno, us assusteu. Bueno, i ara... Tinc menys gallines de les que teníem antes, ja no tenim dos porcs com antes i, bueno, les coses han anat reduint, els animals i tot. Bueno, doncs el diumenge passat vaig fer les matances i jo el que faig, el que sol fer és posar la taula, vaig mirant si necessiten ajuda, past, i faig tot el que puc fer. La veritat és que no és una feina pesada, és divertida, m'ho pas bé. Jo, de grossa, voldria estudiar pediatra.
Abuela, abuela! Iu! On ets? Som aquí! Ah? Bé, jo no t'havia sentit, què fas per aquí? Ah, havia anat tu a buscar els ous. Ah, i de mira. Mira, i de veres, jo estava agafant un parell de tomates, me'n tinc d'endur cap a casa. Això és una cosa molt antiga, jo crec que això només ho fan a Eivissa. Però el meu pare ja els tenia penjades així, les tomates. Amb canyes així, i duren molt de temps. Aguanten quasi tot l'any aquí penjades així, les tomates. I ara, pelar una tomata d'aquestes que pareix que està groga així, que és lletja, però de dins és vermelleta, vermelleta, boníssima. I els apelam i els escampam damunt el pa, i ui, per fer pa amb tomata, això és una cosa molt bona. Els hi has contat lo de les matances, o què? Sí, alguna cosa. Sí. Els hi has contat que vas ajudar les matanceres? A fer ventre nets i puar ah, ventre d'aquella manera. Ah, no, això no, això s'ha oblidat. Allò també t'agradava molt, t'agradava molt allò, de puar, sí. De puar les tripes d'aquella manera. Jo m'agrada molt, sí. M'agrada molt perquè es aprenc i és una cosa que pues, m'agrada aprendre-ho. Que pronta ja no es farà, perquè pronta no se'n faran de matances. Ja. Però bueno. I ella va, encara va ajudar les matanceres, va... Posar aigua, si els hi fan falta... Va pastar... Posar limons o taronja, pues... Sí, sí que polen taronges i limons... Gap aigua calenta, aigua freda, aigua tíbia, de tot. Va pastar les sobrassades, també vas pastar sobrassades... Sí. Bueno, la sobrassada no, vaig pastar el botifarró, però... I enguany jo no ho vaig veure, però l'any passat va parar la sang, que quan maten el gorrí... Es té de parar la sang i rodar així dins la tineta que posen la sang perquè la sang no es colli. I ho va saber fer ella, en això, eh? Allí l'havéssiu vista com rodava dins el llibrellet de la sang. Acabàvem amb... Cançons quasi sempre, perquè ja saben que tant jo com ella sabem cantar i, bueno, claro, és que ja les matances no feim cap festeta que no diguem, bueno, ara mos haureu de cantar una cançoneta. I ja som, les dues ja som les artistes. Bueno, idò, vinga, a veure, hem de ballar, les dues, però jo faig una llarga i tu pots fer una curta, ja, pots fer una vulles. Ja, però és que tu fas una giratoma més d'una llarga i no te'n dones compte. No, no, jo en això no m'ho crec, jo faig una llarga i tu fas... Vale, tu... pots fer-la tu i llavors la faig jo. Bueno, idò, i la faré jo i llavors la fas tu. Jo faig la meva, és en el meu aire, i llavors tu en fas una tu. Vinga. Bueno, idò, ala, així. Així, constant, que sempre el ballador està aquí enmig, quan un acaba, li fa una reverència al ballador. Bueno, ara faig així. Pues tots aquests balls es solen ballar pues, en els pous, a una ballada important, no sé, el dia Sant Jordi, que anem allí tots mudats, els dies Pou Roig, que anem allí en plan que venim de fer feina i anem allí per fer una ballada, o una boda, o un batiar, o on siga. I solen fer aquests balls. El que sí que hi ha és una ballada polida, que anem tots mudats, es fan les nous rodades i a vegades en els pous pues, no es fan gaire. La vols que cantem una gloseta? Sí, jo sí. Que te'n recordes, tu? Bueno. Sí, jo. Alguna segurament em sortirà. Ai, vinga, a veure. Vinga. El duelo anava a pescar en el riu de Santa Eulari i un dia el varen renyar i ara ja no hi pot tornar-hi. Bueno, ara jo també me'n vull dir una, i tot. A veure si també em passa com ell. I m'agrada ser belluïsa i pas flat, ui, mal de costat. I si tu dius que som petita i molt poc treball t'hi costat. Som a prou. O grossa per dir-te i tot el que em passi pescar. Som a prou
o grossa per dir-te i tot lo que em passi per cal. Bé, idò, ara moltes de gràcies per tot i hasta una altra vegada. Que m'ho hem d'anar, que ja es fa tard. Hala, vagi bé. Ja toco! Uep! Bon any a totes! Què tal? Com han anat les festes? Avui, que és vespre de Reis, tenim un programa dedicat especialment en els més menuts de sa casa, en els nins. I per això vos duc dues manualitats jardineres que de ben segur li encantaran. Les dues monades que vos duc avui són un pepos amb un cabell de llespa, que són una passada, i unes pinyes peludes, que seran superdivertides de fer, ja ho veureu. Començarem amb les nostres llenties peludes. Que farem una pinya que estigui seca, que ja estigui oberta i hagi perdut els pinyons, i justament on estaven els pinyons hi ficarem llenties. Una per una, amb molta de cura, i això és una manera també de tenir els infants ben entretenguts, perquè estan allà pendents de fer-ho bé i els tenim assegudats a la taula, calladets, entretenguts i a la vegada molt divertits. I la darrera, aquí just al mig, perquè surti ben al centre. Simplement se tracta ara de posar la pinya en remull i el que farà és que la pinya, tot i que pareix que està totalment morta i seca, s'hidrata, i se tanca, queda tancadeta com aquestes d'aquí davant. I per foradets sortiran les plàntules de llentia. I en una setmaneta començareu a veure aquestes pinyes peludes. És una manera també molt divertida i molt entretenguda que els nins vegin i tinguin paciència amb el creixement de les plantes. I ara veurem com fer aquests pepos tan meravellosos. Haurem de menester calces, per exemple una calça vella que vos ha quedat sense la seva parella, després, serradura de fusta, menjar d'ocells, o si directament ho voleu fer, podeu comprar un d'aquests paquets que venen per herba gatera, per herba de moix, i ja també és substrat i tenim la llavor. Uns ullets, un poc de goma eva, que és això d'aquí, farem unes boquetes, i unes gòmetes. I ens ajudarem d'un pot. En aquest pot posarem la calça. Això ho omplirem perquè ens sigui molt més fàcil posar la serradura i les llavors. El més important a tenir en compte és que les llavors sempre han de quedar en el que seria la puntera de la nostra calça. Per què? Perquè, òbviament, volem que els cabells surtin per la part d'escapat del nostre pepo. Un pic que ja tenim posades les llavors, afegim a serradís. Això de ficar serradís dins una calça en els nins li encanta. L'únic és el que vos deia, en cura i a poc, perquè penseu que hem d'intentar no moure les llavors que tenim a baix, perquè els cabells mos surtin molt, molt ben posats. Farem un nu a la part de baix i ja tindrem la cara mig formada. Tindríem una coseta així. Pues ara li farem els nas i les orelles. Com? Simplement hem de fer unes petites bolletes a l'altura també, que nosaltres considerem, però amb una gometa d'aquestes molt petitones, que ens ajudarà a que no se moguin de puesto. I ara li farem el nasset. Nasset o nasset, això cadascú també, com vos agradi. Molt bé, ara en pic que ho tenim així, se tracta de fer un poquet de forma, a les orelles, amb la ungla, així, ficam un poquet. Veus com va quedant? Però, clar, una cara sense ulls, que no té gràcia, no? Li falta alegria. Pues ara li posarem uns ulls. Tots són uns ulls que ja venen autoadhesius. Col·locant, bon considerant, que quedarà més graciós. Pues mira, aquí. Ara ja és una altra cosa, eh? Ja té molta més vida. Però, clar, no mos pot contar res. Ha de menester una boca. Li farem una boca, com vos he dit abans, amb goma eva. Posant una goteta en el puesto on anirà la boqueta. Mirau que està de content. Eh? Està supercontent perquè acaba de néixer. I bueno, ara això tearíem aquesta part de baix perquè és massa llarg.
I això ho posarem dins un tassonet, com estan aquí els seus familiars, la seva mamà i el seu papà. I ara, molt important, com han de fer que cresqui aquest cabell tan guapos? Bé, doncs simplement han de regar. Com regar? Jo us recomano que pulveritzeu. I heu de banyar ben banyadeta, banyarem en el petitor. No passa res si se banya tot això, perquè s'aixugarà. De matí i hora baixa. I d'aquesta manera, en un parell de dies, li començaran a sortir els cabells. I deixarà de ser un pepo calvo. Què us pareix? Vos ha agradat? I doncs, si vos ha agradat, heu de tornar després perquè vos duc una manualitat que vos encantarà, feta amb olis essencials. Ja amb els vells tornem a estar amb els cavalls i amb aquests joves que disfruten d'estar amb els cavalls. Bé, Miquel, el nom d'aquest cavall que veig aquí, que ha apuntat... Molinero 102. Molinero 102. Sí. I això, com així 102? Ui, com estàs? Ja sento un molinero i ell li va tocar... Això li ve d'herència, diguem-ho. Per... Eh? De nom et 102. I aquest cavall, qui el te va comprar, és per dir? No, aquest... L'únic que no m'ha comprat ningú de que nostre, que dirien, ni mon pare, ni mon mare, ni els padrins. I això? Aquest cavall, quan jo vaig fer la comunió, tothom me demanava man que volia de regal a la comunió, i jo mai vaig dir un objecte. Sempre vaig dir que volia dos vegades per en ser més gran, poder-me comprar un cavall, i quan vaig trobar que tenies dos vegades suficients, vaig començar a empipar perquè nostre, que volia un cavall i que volia un cavall, fins que... Mon pare me va dir que tens els dos vets suficients. I vàrem anar a comprar amb molinero. I així, Miquel, doncs ja apareixeràs com un empresari de cavalls, o no? Ho apareixerem, però sí. No arribarem a ser fins d'aquí molt d'anys. Bé, quan te toqui, si això és un bon principi. Sí. I els estudis, com els adults? Com va anar? Bueno, anant fent. Setembre vaig acabar un curs de formació professional per poder donar classes en cavalls. Classes de cavall, ja? O sigui que tot va relacionat amb els cavalls per tu? Tot. Mm? I res, ara faig feina en cavall de trot i els dematins i sort baixa en cavall de muntre. I aquest muchacho, tu què? Com ho dus lo de l'escola, mem? Jo, bé. Què fas, aproves tot? O... Sí. Perquè si no fas feina així com toca allò, no deus poder anar en so poni, o sí? No. I en so poni què fas, tu, mem? Bé, pues... tenim una pista, camps i mig, bé, tenim una pista, i entrenem els ponis cada setmana, o quasi setmana, fan carreres de ponis. Com carreres? Carreres de bona? Un camí, o...? No, una pista. Ben Jaume, i tu, així com estudies o com cap a l'escola, tu què vols fer a ser gran, com a teva germana? Jo m'agradaria que el meu germà ajudi-li un poc. Així ell i jo ens podríem ajudar. I és hora de participar, també? Sí, tots junts. És un poc mal de parar, Toni, o que t'ajudi. No, és que l'has de parar tu ets el mestre, jo no... No. Ara. Anirà bé, així? Ara, sí, mateix. Què t'apareix? Ah, haurà anat... Ara, que s'ha escabassat. Ah, s'arriendes. Sí, que tu també te vols dedicar i a ser empresari de cavalls si i... Si puc ser, sí. I si no? Ara, si no, no sé. Vols ser metge? No. No, és una broma. Tu has de fer el que vulguis. O el que te vagi bé. Sí, això sí. Teus amics de l'escola que te diuen en els cavalls i els ponis, tot això? Res. I les amigues? Perquè deu tenir amics i amigues, o no? Sí. I què fan? No les convides a venir no. Aquí? No. Bueno, primer vàrem venir a l'escola. I ja també vàrem muntar en la poni aquella que te vaig mostrar de repic. Sí. Vàrem venir. Sí. I aquella poni li vaig fer pujar tots. Tots vàrem pujar, també? Sí. Però un no, un darrere l'altre. Això sí que deu haver fet una festa, no?
Bueno, sí, se van passar bé. I a la nena no els dos que el canso a Cabriol? No, encara un poc prest. Com un poc prest? Que sóc un poc massa jove. Que és que no te fies de les nines que tenen de companyeres? No? Trobes no. Que hem d'esperar un parell d'anys? Sí. Bé, ja vendrà bé. Sí. I ara quant d'any tens? Jo, 9. 9? En tenint com esteu germà, serà gros. Bé, doncs... Toni, aguanta'l, que no ha de fugir. Tranquil, tranquil. Aguanta'l, fluixa'l. Ara aguanta'l d'aquí davant, per fas. Sí? Vinga, vine. Jo pujaré. Tu que seus en aquella part? Així com vulguis. No, tu és l'amo. Sí. Puja. Jo m'he de saber quin esteu costat. Sí, puja. Ja? Sí. Què te pareix? Molt bé. Això serà una passejada guapa. Sí. És bo. És bo com no, i estira, no? Sí. Quants anys has de tenir per començar a anar a cavall més gros? Jo? Sí. Hombre, serà... Hi ha 3 o 4 castes. Sí. Hi ha els ponis, els alevins, els aprenents, els amateurs i els professionals. I tu has de... I jo, per això, alevin, tenc que tenir 14 anys. 14 anys? Què t'ha fet? Molt bé. Ah, és que no hem de caure aquí, en els sotrots. Bé, no passa res, està basat a estirar. Està basat? Sí. I força que té. Sí. Ja hem arribat, per gany. Au, idò. Això ha estat ja amb una passejada ben guapa. Sí. I ara mos quedarem a veure el teu germà. Val, jo ara vendrem un altre quart, val? Sí. Adéu. Hola, Toni. Ué, com estem? Com estem? Va bé? Va bé. Va bé, i vosaltres? També. Una monada. Mireu, estem aquí en sos fills, bueno. Sí. Teniu uns artistes, eh? Ai. Per nosaltres no són. Això és el que els agrada. Vosaltres sabeu quan? Anant de cavalls i de cavalls. Vosaltres me podeu explicar quantes classes de passos fa aquest cavall? No, això... Els cavalls ho tenen de forma natural, és això, vull dir... I l'important és saber-li expressar el moviment natural. Ha de ser un conjunt de coses, sí, perquè un cavall tot sol potser no faria res sense... No. Esquí... És un conjunt. És un conjunt. Han de ser dues coses diferents, cada una. Exacte. Sí, perquè surti guapo, sí. I tot això, vosaltres, no sé com vos arreglau, però com heu tret tota aquesta essència d'aquestes coses? El matrimoni. Bueno, nosaltres... Aquesta essència vol dir d'aquests fills que se dediquen a això. De tota la vida m'han agradat molt els cavalls. Sempre. Jo m'han agradat molt de petit. Això que és guapo. Vaig anar a un club quan era com en Jaume, aprendre de muntar i no sé, això penturant ha estat la genètica que va duit. Jo de mal nom me diuen de Can Paré. De Can Paré. És un que fa feina en dues vistes. En dues vistes, sí, senyor. Així és que de Penturadella per aquí. És guapo, això, veure un cavall quan està en sol... Això, que és guapo. Aquell és un Superman. En Superman? Superman, nom. Què te pareix? I és un cavallet... Té seu geniet. Però és que... Han de tenir geniet, si no... Si no, no faria el que fa, potser, no ho sé. Exacte. I el d'en Jaume també el varen dur de Menorca. Un cavall ja un poc més major. Molt segur, que ell hi disfruta. I també ha sortit a... A jaleos i... I a fer bots i totes aquestes coses. Sí. Que bord de guapo, això, aquest bot. Què t'ha fet? Bueno, antes hem vist la part sèria dels cavalls. Seriedat, compostura. I ara hem vist un poc la part de disfrutar, de passar gut. La part guapa. Que tan loco, saps? Però sempre en correcció, en disciplina. En loco, toca. Molt bé, família. Estic molt content de... d'haver vengut, i sobretot, Jaume i Miquel, això és un espectacle, però bo. Vos he de dir que me n'he d'anar perquè me n'he d'anar a Campanet a veure una altra família i vull arribar d'hora. Molt bé. Bé.
Vol que te diguin so cavall cap a Campanet o no? En so cavall? Sóc aquí darrere. Que van tots dos. Ja m'agradaria colcar, però per amor de Déu, me convé més anar amb so cotxe perquè no sé ni a quina hora arribarem. Ai, doncs sí. Bé, que vos vagi molt bé i que disfruteu. M'agradaria veure-vos a qualque festa. Moltes gràcies, Toni. Moltes gràcies. Fins d'una altra. Adéu, que vagi bé. Adéu, fins d'una altra. Nom lleu. Mama. És un toro. Jo soy una vaca, no te puedo. Anem a cercar papà. Ai, ara. És bo. Seguretat. Anem, anem a cercar papi. Papà, papà, anem a donar menjar les cabres. Ah, bé, donem. Vinga, ja no en tenia gana. Ep, com anem? Si va tornar-se per aquí. Mira, que tenia ja i feina ja ara. Ja m'ho coneixeu, jo. Ja he sortit tres vegades. I ara vull anar a donar menjar les cabres i... i jugar un poc amb els ponis i la somera que trobeu. Va, sí. Vinga, idò. Anem cap allà. Com anem a l'escola? Bé. Què ho fet avui? Jo avui aprendo coses molt rares. T'has après avui. Tu què? Em fa un poc, però. Vale. D'altre, jo. Un ho ha de bucar aquí, l'altre de fora i l'altre de res a caseta, vale? I ara buca-ho aquí, eh? Buca-ho tu. Buca-ho a menjar. Molt bé. Tenim tres cabretes. Una me la van robar, en van tenir una, bueno, en els treballs papi, una la va dur a ca nostra, després la van dur aquí i me la van robar. No ho sé. No ho sé, però... Molt petites, quan sí. La van dur. Superpequines. Molt petites i que ja van tenir una mala experiència, em van dur... Una... biberó a ca nostra, que va de dreixa, i van quedar biberó, van dur aquí, i els divendres venien, bueno... Sopants, estiu i això. I el diumenge vaig venir, si cap no hi era. M'ho van robar. No vaig saber res net mai. I guai, avui tenien... Ells, tothom avui tenia molt de pressa perquè, va, ho havien criat amb biberó i... Però bueno, no? Ara en tenim tres de grosses que tindran bebès i... Bueno, que tindran bebès. També van tenir quatre cabres, però se van morir. I una se deia Espírit, Lluvia, després l'altra se deia Negreta i l'altra Estrelleta. Vas menjar ja? Sí. Mira que no ho fer ja bé, ho veus? Quan ja ho sap, li poses menjar. Tocava un poc, tocava un poc. Tenim tres cans, en Quico, que sempre fa petits bots. Els més que m'agraden són els cans, que en llamp, i ve com un llamp, directament. I allà tenim muntat un agility, que fan exercicis cans. Passa, passa, passa. Passa, llamp, passa, passa. Vinga. Quico! Quico, és molt fàcil. Se'n fa? Oh! Si s'ha pujat tot el gant, s'ha pujat. Vinga, vine aquí. Mira, Quico. Quico. I després, com n'hi ha molt, tenim patos.
i els ponis de somera estan allà per ser pitllors. Jo som l'única de la meva classe i crec que de l'escola, que som l'única que té tants animals. I jo bueno. També. Mira, ja són tots. El Dani, la Laura, i és la Laura, també. La dona, i m'ho han lluitat tots sis i hem fet una família moderna. Ara, mira, són sis a casa nostra, ara. Família numerosa. Vinga, ja hi feia i Laura, feina la somera, i anem ara i en Dani feina el despori, va bé? Ara tu n'es allà, va bé? I tu vienes conmigo a ajudar-me. Va ser molta cura que aquesta... Vinga, està oberta, eh? Vale, papi. Què, Lleiza, t'agraden molt els animals? Sí, m'encanten. I quin és el teu favorit? El llop. El llop? De tot el llop. I el teu? El meu és el cavall. Perquè són dòcils i nobles. Què has fet avui, Lleiza? Que no m'has contat res, ja que no hem fet deures avui. Avui no en tenia. No has tingut? No. Vale, idò, què has fet? Has fet nous amics? Sí. Bueno, els mateixos de l'escola. Jo molt bé. A vegades som molt traviesa, un poc, però sí, hem fet moltes amigues, molt bones amigues, i és com si fóssim germanes de tota la vida. I tots els professors per anar de viatge d'estudi. En sèrio? Sí. M'encanta. Ja hi fa. Perquè... Perquè així, per exemple, si jo no sé cosa de deures i mon pare tampoc en sap, li demana a ells que en saben. I passo molt de temps amb ells i m'encanta. Que, Iana, t'agrada en Simpson? Sí. Sí? Per què t'agrada? Perquè a vegades molt i és molt suau. Iana, quin és el teu animal preferit? D'aquí que tenim la sort. El ca. Quin ca? El ca. En Duque, en Jamp? En Kiko. En Kiko? Sí. Per què t'agrada en Kiko? Perquè me llepa molt. Què t'agradaria ser de major? Jo... Mama. Mama? Vols tenir fills? Sí. Quant de fills vols tenir? Sis. Sis? Sí. No són molts? No. No? Sis. I que, fiats o fiates? Un fiat, una fieta, un fiat, una fieta. Així serien tres fiats i tres fietes, no? Sí. I tu, que t'agradaria ser de major? A mi? M'agradaria tenir un club hípic. Saps? Com sa creueta. Sí. I així poder anar a tenir els cavalls i poder cuidar d'ells i disfrutar-los. Mm. Eh? Mira, que sort. Ja tenim nots. Sí. Una a la darrera. Va bé, també? Vinga, idò. Vinga, idò. Va. Anem? Estàs? Vinga. Vés a veure. Vinga, va. Passa. Bueno, l'altre món de l'any ja fem una volta. Ja ho sabeu. Aquí som. Podeu venir a Bula. Ja veu el que tenim i... Vins una altra. Com anem? Ara som a Campanet, allà on viu na Maria Dolors i la seva família. Si m'acompanyeu, anem a veure-los. Bones tardes, Biel, com estàs? Ui, Toni. Que està no molt bé, home. Va bé. I aquest senyor? Un fill meu. O la seva dona. Bueno, de tot dos. En Tomeu. Mami, aquí veig que heu parat un bon negoci, Marianta.
Sí, sí. Però que això... Que teniu en aquesta tenda? Hombre, va ser un poc idea del Tomeu. Tenien ganes de posar un magatzem de piensos i coses... Un pot de ferreteria, tot enfocat a l'agricultura. Perquè Campanet no tenia res i això. I un pot una tenda ecològica, també, i feim un pot de venta directa de la finca. I tu, que ets un jove emprenedor d'aquest de negoci... Sí, ton bueno... pare fa de pagès i tu no vols fer de pagès, diguem. No, ja m'agrada, però trobava que aquí faltava un negoci tipus d'aquestes característiques i... Estàs, i per endavant. No fas de pagès, però estàs ficat dins la pagesia. Tot exactament. Està relacionat amb els pagesos. Exactament. Home, la idea nostra és que la pagesia és molt dura. Clar, i sí. Hem obert aquest negoci i, més o menys, hem funcionat un poc. Ell passarà en el camp i jo passaré aquí. A lo millor tindré més bona vida. Que el vols, en aquest? S'ha brigat de ploure, aquest home? Bueno, ara jo la tenc, la bona vida. Oh, ara la tenc tu i llavors la volta ni ell. Sí. Però, home, jo venia per veure la Nina. I bueno, no m'hi deu. La Nina, ara he anat donant ja les uves i m'espera ja que cada dia... Te'n recordes en Estrella? Ja no sí, te'n recordes? Sí, que me'n record. Idò, és allà, i cada dia que va a l'escola va a veure-lo. Sí. Si vol agafar un sac... Un sac i, cada un, molts sacs. Ja és aquest, que ja és. Vinga. Jo el d'aquest altre. Ah, vull donar-me. Vinga. Arribaràs, Toni? Jo crec que sí. Home, no soc molt gran, però... Encara me basta. Vinga, sí, cap això. Ah, ja. Aquí tenen una bona guardeta. Sí. Bueno, on te repartiré? Que te'n recordes, Maria Dolors? Maria Dolors, com estàs? Bé. Ai, sé que has crescut de molt. No apareixes ni la mateixa. Què has fet? No has de viure una estrella? Sí, bé, encara, ja no, perquè ja és gran. Ja és gran. Però encara li d'on pienso. Estic content de veure-te. És més gran que jo, que t'hi ha, tia. Sí. És més gran. Molt bé. I tu vens cada quan vens o ton pare dona-los menjar i tot això? Pues cada setmana o a vegades quasi cada dia. Que t'he pareix? I el dus de dins, en sí. Això? Sí. I els companys de l'escola, què te diuen quan saben que tu vas a cuidar animals i tot això? Pues res, els hi pareix bé, però alguns més que fan bromes, pues alguns se'n riuen de jo, però amb carinyo. No te facis ni casa. Ja. Saps què t'he dit? Que només te tenen enveja. Aquells que se'n riuen només tenen enveja. Perquè ja els agradaria cuidar animalets ells. I està tan bé com tu. Toni, te recordes aquesta? A la veus? Aquesta és Estrella. I sí. Què t'he pareix? Jo ja no la coneixeria, per això. Estrella. Ara, a lloc de biberó, ja menjo. Sí, a lloc de biberó ja menjo en estop, eh? Saps que és de llèpola? Ah, i és ximple com era llavors. Sí, totalment. Molt bé, molt bé. Què passa? Què passa, Estrella? Au, Toni, anem a donar a l'altra banda, que un parell de menjador és més. Molt bé. Vinga. Mem, te pareix que n'Estrella vendrà amb tu, si la quines? Ho provam. Ja, mira, que és aquesta. Sí. Què te pareix? També coneix ton pare. Sí. Xac, coneix. Que té? Molt bé. Exactament igual, que quan tenen... Vinga, un moment, tu. Maria Dolors, i tu t'agraden... Tens els altres animals, com aquest? Sí. I te segueixen igual? Sí. I quins animals tens, per exemple? Un cap, per exemple. I que nom? Trull. Trull. I també li donen menjar i ve sí, darrere de tu. Sí, però ell me segueix inclús quan no hi ha menjar. Ah, sí? Sí. Sí que t'estima molt, idò. Sí. I tu, que t'agraden tots aquests animals, què has de fer de pagès, o no? Bueno, jo tinc unes altres idees. M'agradaria ser periodista. Ah, sí? Ah, ho vols dir? Bé, però... Llavors, no ho sé. Ja. A hores que no siguin de feina, què faràs? Tornaràs cuidant i molt sí, escòmodes? Sí, claro. Bé, Maria Dolors, a més d'estudiar i aquests animalets que tens tant de carinyo i t'estimen tant,
quines aficions tens tu, tan joveneta i guapa, pues, has de tenir... Sí. Un parell de coses, no? Espai teatre. Ah, sí? Sí. I és teatre i t'agrada també? Sí, claro. I això on te ve? D'on te...? Pues tenc una predina que li agrada molt fer teatre. També? Sí. I has heredat tot lo de la predina i el predina? Ah, sí. Bueno, la predina en aquest cas. Té una predina que li agrada fer de tot. Cantar, ballar boleros, va de tot, ioga... I ella per mi serà com la predina. Sí, és que sembla net seu, no fa tort en el llinatge, diuen. I, a més, de l'ús alegre, perquè si li agrada cantar, ballar i fer teatre, això han d'estar contents per fer aquestes coses. Sí. O no? Sí. No ho sé, m'agradaria veure-la a la predina i després, en aquest cas... No, és a la finca, sí. Si la vol veure. I d'ahir. Si vol que anem a veure-la. El que tu me diguis. Sí, vinga, i d'ahir. Faràs una bona excursió, avui. Bé, però l'hem de fer també amb alegria, l'excursió. Ah, i d'ahir. Bon any nou. Ja veus com us entretenim jugant en aquesta nit de Reis, amb unes juguetes molt especials. És així o no? Sí, sí. Pep Bestart. Què feim, això? Què és això que fa mitja hora que corren pels carrers de Viniel? Això se diu un cèrcol. Jo som un poc tèrcol. I el cercle me fa com nosa. M'estim més jugar en glosa que no fer-ho amb un cèrcol. No. Això com si es jugui amb el cèrcol? Això, antigament, se jugava... Que no hi havia dobbers, antigament. No hi havia dobbers. Se jugava amb quatre llantres de bicicleta velles. Amb bicicleta? Jo per mi, encara he corregut amb darrere un cèrcol de bicicleta. Sí, preparava una canya enmig de la sequiola que feia i empenyés, i vinga, i anaves a comprar perquè ta mare t'enviava i tal. Avui se fa, perquè també ja... La vida ha pujat en tot i fan cèrcols en avenent. I ja n'hi ha de moltes castes. Sí, molt de tipus, n'han fet de plàstic, n'han fet de... Bueno, de qualsevol cosa ja ho hi fan. Però això, Pep, eren joc de carrer. Els nens, antigament, jo tinc record, que jugaven en els carrers. Sí. Això eren joc de carrers, no era? Sí, en realitat, és que avui tot està asfaltat. I un cèrcol cari-cari no se pot jugar en cèrcol, perquè patina molt. I, en canvi, un temps sense... En la terra i la pols i dues pedres. I quatre treballades que pegaven per darrere el cèrcol. Sempre d'on jo no eres. Sí, sí, en realitat, sí. I, en canvi, avui hi ha jocs molt, molt diferents que el que hi havia un temps. Pep, aquest cercle no és com una llàntia de bicicleta, està més ben fet. Sí, no, això... en realitat, en això ho faig jo. I tot això que veig assollar tot, damunt... Tot això que hi ha des d'aquí, aquest carro... aquests altres carreters, tot això ho he fet jo. O sigui que tu ets el constructor d'aquests jocs d'un temps, d'aquest joc de carrer. Sí, sí, sí. I això és una meravella, Pep. Mostra'm què és el que tens aquí. Bueno, aquí m'agrada molt fer les baldufes i vaig fer aquesta grossa perquè fos més guapa i llamar més atenció. Perquè no se deu por a tirar, aquesta. Exacte. No, aquesta no se deu tirar perquè no tenim mà suficient. Després faig la normal. Aquesta normal, sí, baldufa. Sí, una baldufa, menys. Dirojo, d'ullastre, que també pots desonar, i després de faig, que diuen en mallorquí. Ah, sí, i tot això es faig. I jo també m'he fet la d'una classe, que de l'altra, perquè has d'anar un poc més avall perquè una llenya es queixa més o es queixa menys. Per exemple, baldufes de pi no en deu fer. No, perquè no, perquè s'esqueixa. Les bolles avui les fan de vidre. Sí. Un temps jo les bolles les fèiem... En fang. Així, en fang de gerrer. En fang de gerrer. I mos donaven un poc, anaves a demanar en el gerrer i te donaven... I els aprovava un poquet en el forn. A dins la senra. Perquè coguessin i se fessin més fortes. Sí, sí. De on te ve aquesta afició de fer juguetes antigues o armatges antics? Sí, però jo me ve que no ho he deixat perquè m'ha agradat sempre fer estels en el net
La pintura al lot, ensenyant-los de fer un estel. Avui feim volar estels, Pep? No. No hi ha temps. Han perdut l'imaginació, idò. Sí, sí, sí. És per això que jo he tornat a arrencar això, perquè a mi m'agrada i voldria que els al·lots ho fessin, saps què t'ho vull dir? Però els al·lots avui, en la màquina de queixa moderna, no entren. Jo aquí veig ormejor de camp que encara utilitzam avui en dia. Per exemple... Sempre, sí, com les escaletes. I veure, el carro petit, aquell és carro de passeig. De passeig. Però jo aquí em veig d'uns altres llavors, tipus de... Això ve això el mateix. De passeig, sí, que hi havia un temps, hi havia la cadireta, sí, i anaven en la somera... I aquest és tan curiós, Pep. I aquest era el que transportaven bé. Pep, jo m'agradaria molt veure com fas una baldufa, si és possible. Sí, si vol que vegem com faig una baldufa, podem passar allà. Potser n'aprendré i tot. Com m'has ensenyat a jugar a cercols. Pot venir i podràs aprendre de molt. Això m'agrada, avi de vella. Som-hi. Amb un remeix. Aquesta notata tan mona, tan viva que tenim aquí en el programa. Pues ara vendrà. Ui, que ets de pilota, tu, no? Bueno, què vos pareix? Jo aquí estic jugant, estic encantada, perquè avui és un dia per jugar amb els menuts, per disfrutar i per en recordar-nos d'això que feien quan nosaltres érem petitons. I és per això que vos duc una altra manualitat que és meravellosa per fer amb els menuts. I, a més, després, jugant, farem que sempre estiguin ben netats. Mireu el que tinc aquí. Avui farem uns sabons com aquests d'aquí. Són uns sabons que són super, super hidratants i, a més, esfoliants. Així com vos deia, els menuts no els farà gens de pereça de banyar-se, perquè ho faran amb els sabonets que han preparat ells mateixos. Hauran de menester glicerina 100% pura, en barra, sempre és molt important que sigui això, sòlida, avena, mel, un esprai amb esperit i un essenci, la que a nosaltres ens agradi, també 100% natural, això és molt important. Només amb aquests elements i els motllos que més ens agradin per fer les formes més divertides, és més que suficient per fer els nostres sabons. Començam. El que hem de fer és agafar qualsevol recipient que puguem posar en el bany o maria. I agafarem la nostra barra de glicerina i farem bocins. El de fer els bocins és com sempre perquè sigui molt més fàcil de fondre. Perfecte. Ja tenim els bocins fets. I ara, com us deia, ho posem en el bany maria. És molt fàcil desfer aquesta glicerina. Ens hem torbat uns 5 minuts. Jo ara ja llevaré el foc, l'aturaré i deixaré que s'atemperi. És molt important que la glicerina no arribi mai a bullir. I ara, per preparar aquests sabons, talment com us he explicat, posarem l'avena en el fons dels nostres motllos. Perfecte. Ara que ja ho tenim, el que fem és treure... No sé si això està. La nostra glicerina, que ja s'ha fos, posant damunt la taula, i ara afegirem una cuarada de mel. Aquesta part, òbviament, amb els nins, és molt important que no s'atraquin molt de la glicerina calenta. Aquesta part l'han de fer els grans. Aprofitam la calentor perquè se fongui ben fosa la mel. I en darrer terme posam la nostra essència, l'essència que hem triat. Teniu en compte que segons l'essència que heu triat tindrà unes propietats o unes altres. És important posar-lo en darrer terme, quan ja la glicerina està un poc més teva, vale? Perquè no s'ha de posar mai en calent. No sentiu l'oloreta, però té una oloreta meravellosa. Tornem a remenar, que quedi tot ben, ben entremesclat. I ara simplement es tracta de posar-ho en el motllo. Un altre pic amb molta de cura, perquè no se mos mogui aquest color que hem fet. I com veieu, sempre queden unes bombolletes a la part superior que no són molt estètiques. Com les poden llevar?
en la nostra botelleta d'esperit, que ja teníem preparada, simplement pulveritzant per damunt. I tot d'una veiem com se'n va. Fixeu-vos que ja comença a fer un tel i se comença a solidificar. Això, de totes maneres, se trobarà més o manco uns 20 minuts més amb estar totalment solidificat. I mireu com queda. Heu vist? Ah, que queda xulo. Ah, igual que els altres, però un poc més gros. Eh? Què vos pareix? És una monada i, a més, superdivertit de fer. Bé, jo quedo aquí fent més sabonets i vos espero la setmana que ve amb més consells. Entra i entra, feis bonda i que vos dugui molt de regals als Reis. Tu volies veure com se fa la baldufa, doncs pues mira, posant aquests tacos de madera que fan... Quina fusta és aquesta, Pep? Això, faig. Faig. Ara veuràs de la manera que poc a mi no poden fer això. El que me posaré... Això, jo ho trobo molt gros, però això, Pep. No, tornarà més petit. Ah. Quanta me fas d'aquí de baldufes? Dues. Ah, dues baldufes. Sí, sí. Ara me posaré això molt per... Sempre la protecció és important. I ara vas buidant, vas buidant. Sí, posa la palmela normalment al dec per tot. En el lot de Pinielli els han ensenyat. No, perquè no... Encara, bueno, venen qualque vegada. Venen aquí de manera... Sí, veurem anar com se fa i com se fa. Dic que poseu vosos allà, no vos mogueu. Però se cansen i se'n van. I no. Però si mateix hi juguen, ets al lot per aquí. Sí, sí, perquè el meu net té 10 anys i va pel meu amino en sort d'aquí i paro. Aquí on se juga molta baldufa és a Costitx. Dia 9 de setembre. Dia 9 de setembre. És el dia de Mare de Déu, paràmors de 70 i 80 anys. Jugant a baldufa. I això en pintura 30-40. Ahí vas tu. Ahí vas tu. Sí, sí. Ara ja comença a agafar forma, això. Sí. Ja no és el mateix aquell tronc que m'has mostrat. No, el tronc ara canviarà. L'origen de les baldufes el saps, Pep? No. Quin és l'origen? Això, supos que antigament... Això m'ha dit que un senyor que fa aquesta col·lecció, que venien del temps de los faraones, perquè Egipte. Han trobat tombes de los seus, i hi ha hagut baldufes. Sí, ara perdona-li, en sóc haver de vidre. Que quedi ben dit. No, si el vol tocar, toca-la. És molt fina, però. És molt fina, molt fina, molt fina. Aquesta serà de fantasia. Aquesta la bona posa al bon. Aquesta serà de fantasia. Fins i tot les dues baldufes aquestes no t'han sortides igual. No. I ara, què hem de fer més, Pep? Ara hem d'anar a tallar. A tallar aquí, a tallar baix. I ja estarà. I en la màquina de foradar, pues, es foradar per posar piu. Ah, clar. Perquè una baldufa no sense piu... No, sense piu no ballarà. Ah, idò. Ho farem així, ara, ho farem sortir. Ara, molt bé. Ja està feta la baldufa. Ja està feta, ja està. I ara? La podem anar a provar. L'hem d'anar a provar, vinga. Au, vinga. Veurem si balla o no balla. Sí, que ballarà. T'apareix. Ara... Mira com balla la baldufa. Mira com balla. Hombre, pa mi, almenys jo tinc un bon gènere. Home... Mira això.
Aquest jo voltant jo més perquè té piu més llarg. És perquè té piu més llarg. Quins jocs se podrien fer amb baldufes? Només es basta tirar o hi havia algun tipus no, no, de... No, no, bueno, se feia un ral, no, petit. Sí. Llavors se'n feia un de gros. Tiraves en el petit, has de tirar en el petit. Sempre en el petit, sempre en el petit. Petit. Una banda mentre balles amb baldufa, dic, tu li pots tirar a damunt per pegar-li pinços. Però una vegada que va millor la baldufa acaba de ballar, si queda dins el rotllo, és quan li pot pegar sempre ella. Si queda fora del rotllo... La pot agafar el propietari, que dèiem, i jugar, tornar a jugar. Sí, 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 sí. Com que sempre ballen, tothom hi pim, hi pam, hi pim, hi pam. I, sí. Era una cosa un poc frenètica, això. Sí, sí, aleshores, i ràpida, perquè... Sí, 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 sí. Ja ho veus, hem començat jugant i acabam jugant. I és que no hauríem de deixar perdre mai aquest infant que duim tots de dins. És així o no, Pep? No, en realitat és així. A vida, som-hi. No, la teva balla millor. La meva m'ha sortit desgarrada. No, va, deixa-me queixar, ho veuràs. No. Va bé. Dona un pot de menjar les gallines, perquè aquest fill meu està molt ocupat. I si no, ven que dona-li una mà. Trac que els acuides molt bé. Sí. Teniu els animalets per la casa, o no? Clar, sí, sí. Perquè... Cada setmana llevo un del mig. Que té per un bon arròs. Van ben bons, eh? Sí, principalment aquells dos. Se fumen i dona-li menjar i ja venen. Un bon gall de gallines teniu sí, aquí? Sí, sí. Eh, Margalida, bé que les gallines ja fan la seva feina. Sí, sí. I nosaltres mos toca fer qualque feina més, o no? Ara Anna Maria Dolors i jo tenim ganes d'anar a preparar, perquè no estarem massa temps a venir als Reis, a veure si mos deixen qualque cosa. Ah, sí, si us ho donen menjar, serà fosc. De vegades ho canvien, en això. Si jo he escrit una bona carta. Si me creven o no me creven, per no això, sé. He procurat fer bonda. I tu, Maria Dolors, també has escrit una carta dels Reis, o no? Claro. Ah, ja m'ho contareu, idò, si voleu. Passat el rei ja vos direm coses. D'acord, vinga. Maria Dolors, agafa la paia i s'aigua, jo ara la duré. Au, idò. I això bon dia ho deixarem, Margalina? Ho deixarem a suquí. Aquí ho veuran. I ho tindran a vinent. Penso de veure on mos deixen el que m'escriu. Així ho tindran bé. Ara basta que vinguin carregats de regals. Ala. O no? Sí, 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 sí. Jo crec que així, arribar, anem a veure el predic, que està de vores foc. Que és allà dins? Idò. Ara a mi. Hola. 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 Vinga. Com estàs? Ara venim de donar menjar. Pels cavalls. Com estàs? Com estàs? Va bé, va bé. Beníssim. I tu? Molt bé. Te veig molt bé, oh? Ja fa molt d'any que no m'havien vist. Sí. Ara que en deu fer? 5, més o menys. 4 o 5. Sí, una cosa així. Cada 5 anys. I per aquí què tal? Funciona igual, la cosa, més o menys? Jo ets un poc. També venc a berenar cal capic. És bona feina, això. És la millor feina de tot, per anar. I tal. Veig que brodes, això que és el teu ofici? Això se diu calat. Calat? Sí. Ah, jo què sé, jo de brodes no en sé gent. Jo faria una cosa rara. I jo m'hi encenc, que no me sé aturar. Vols aquest forat, que està així? Sí. I he de posar aquesta arinyeta, li he de fer. Li deim aranya, però és una fua, això. Sí. Però no pot estar aturada, no sé quan dorm. Sí. I quan dorm encara es polsa. Què te pareix? No hi... Això és el senyal que es viva. Però una cosa, la neta m'ha dit que tenia unes aficions igual quasi que la predina, fent teatre i coses d'aquestes, no? Sí, i cantàvem en la coral, i ella també cantava, i va cantar l'Àngel, així, Maria Dolors, sí. Sí, era com la predina. Com la predina. Ha dit, son pare, diu, ho agafa tot.
I el brodà també? No, això no massa, però no. Jo li tenc un tambor guardat. Per si n'aprenc. I ara que mos contaríeu qualque cançó o qualque glosa que sabigueu? Per... Ja, una glosa, no sé si és glosa o el que és. O una dita, el que sigui. Ara vos contaré una... Vos ne contaré una, que la me varen fer dedicada jo. Sí? Fa molt d'any, fa més de 25, més de 25 anys. I diu així... La Madonna de Son Grau és una hermosa garrida. El seu nom en Margalida té 5 fills que la més gran. També ves d'allí per allí, on hi ratgen les ufanes, torre de muntanyes i darrere es Puitomi. I de l'amo que en direm, agafar aquesta joveneta, ha estat la seva mà dreta la millor que puguen dir. És oberta i generosa, a que seva i que a tothom, però no, el seu nom, Margalida Garrideta. I me va agradar tant que la vaig aprendre de memòria. I no m'he oblidat mai perquè me toca, jo. És que és molt guapa. Jo l'hi vaig trobar. Aquesta, i completa, perquè completa. Un home de tot, sí. I tota la família. I clar, i sí. Idò, estic molt content d'haver vengut aquí, trobem-nos amb aquesta família tan bona i tan guapa, i sobretot una altra família que també hem vist, i a tots vosaltres us he de dir als atlats que els Reis vos duguin un bon regalo. Adéu i fins dijous que ve. Adéu.